Estem a la Bordeta, a la plaça Joan Corrades, i és el refugi fundacional de les Testarudes, un grup que en prou feines té un any, format per 9 dones molt joves, totes elles tenen menys de 30 anys, i interpreten reggae, ska clàssic, rocksteady, i han vingut a rebentar-ho tot. Hola, què tal? Hola! Com esteu? Bé? Molt bé. Bueno, refugi a l'espai obert? Sí. També, molt bé. Escolteu, vosaltres sou les Testarudes. Testarudes, com n'hem de dir? Com vulgueu. Com en dieu? Està bé tot. Testarudes? Sí. Molt bé. Sou nou dones, nou dones joves, de menys de 30 anys. Totes? Sí, algunes en el limbo, quasi, però... Molt bé. Apurant. Crec que el millor primer és que us presenteu. Com us dieu? Com us dieu? I dieu-me molt ràpidament si teniu algun altre projecte musical, si és el primer projecte que teniu, i què toqueu? Doncs jo sóc la Laura, toco la trompeta i a part estic amb los Retrovisores, amb un grup de folk que es diu Ros, i amb la Núria que tenim un projecte, un duet que ens diem Hermanas Dolor. Jo sóc la Martina i toco la bateria i toco també en un altre grup que es diu Pobillas Ninja i en un altre que es diu Les Polos. Ah, una cosa que no he dit. Dieu-me d'on sou, també. Tu, Sant Andreu. Sant Boi de Llobregat. Molt bé. Sant Andreu de la Barca, Baix Llobregat. Yeah. Bueno, jo soy Amaya, soy de Iruña, de Pamplona. Y bueno, yo es el único proyecto que tengo. Estaba ahora formándose otro, pero todavía está en... Está calentando en el horno y toco el saxo alto. Molt bé. Jo sóc la Judit, sóc de Vic, toco els teclats i no estic en lloc més. Molt bé. Jo sóc la Jana, toco el baix a Testarudes, però també toco el teclat a altres projectes com la Tribut FM i bueno, he fet altres grups, però ara estic amb aquests dos. I res, sóc de la Roca del Vallès. Jo sóc l'Èlia, sóc del Cube i toco el saxo tenor i el baríton. I estic a la banda Rastrit Orquestra. Molt bé. Jo sóc la segona Judit del grup, sóc de Centelles, també de la comarca. I toco la guitarra aquí i a la guitarra amb la Jana a la Tribut. I de moment també són els dos projectes que tinc. Jo sóc la Núria, sóc la veu principal de les Testarudes, sóc de Sant Boi de Llobregat també, com la Laura, i estic en altres projectes com Sibarites, que també fem Sky Rocksteady, un duet també amb ella, amb Hermanas Dolor, un trio vocal Powerpuffs i també treballo de corista en altres projectes. Molt bé. I jo sóc la Júlia, que sóc del Baix Camp, de Reus, sóc la trombonista i a part de tocar amb elles també estic amb altres projectes d'esca com el Juancho Escalari, també estic amb un grup de latín que es diuen Capinars, amb una companyia de dansa i una mica on em deixen fotre-hi-me al final. Molt bé. Sou territorialment una representació a la Catalunya ben diversa. De terres gironines em sembla que no hi ha ningú, no? No. Els del sud, han fet allò a la pràctica, els del sud us matarem a tots. Efectivament. No passa res, ja hi ha molts grups per allà dalt. El que em sobta de vosaltres és que feu ska, rocksteady, molt clàssic, en un moment on segurament gent de la vostra edat està amb tota aquesta onada urban que ho impregna tot, no? D'un dia per l'altre, sembla, aquesta és la percepció que tinc jo, no? Que els mitjans de comunicació només parlen d'aquesta mena de grups. Què us ha portat a fer el que feu? I d'alguna manera a fer música urbana
però d'una altra època, i que ara és una mica anar contracorrent, no? O sigui, el projecte va néixer de realment una, com una voluntat d'entre algunes del grup, perquè van ser precisament la Laura i la Núria qui van ser les primeres en dir volem fer un grup d'esca, però esca clàssic, de 60s i com a molt 80s, el més modern, o 90s que fem alguna cosa com més de per aquí, Doctor Calypso, els Pets i tot això, però també perquè com a mínim nosaltres tres, que som les que potser hem consumit més o hem compartit aquest tipus d'espai, hem vist que hi ha un circuit molt viu on la gent estima molt la música i li té un respecte molt gran, i llavors suposo que també perquè volíem poder gaudir-la de, o si més no interpretar-la i donar-li com aquest valor que se li dona, i reinterpretar-la també està sent molt interessant perquè al final són veus molt diferents, no sona res igual a les versions, o sigui, als originals, que també és molt, molt xulo. I no sé, també perquè entri una bocanada d'aire fresc, que era necessari, perquè hi havia molt de pureta, molt guai, els agraeixo molt perquè són els padrins, són els que ens han fet mamar tot això, però ja s'havia de començar a desbancar gent, crec jo. Relleu generacional. Bé, sou un grup del panorama català, no? Ara parlava del panorama català, que sembla que tot va en una línia. Què us agrada i què no us agrada tant del panorama actual de la música feta a Catalunya? Podeu ser sinceres, tan haters com vulgueu, o sense cap problema? Que hi ha molts fills, per exemple, els fills d'Estrella Damm, que no fan més que sortir als cartells i no donar lloc a que arribi música, no alternativa, però si més no, gent que també es dedica a aquest circuit, que no hi pot accedir perquè hi ha gent que s'ha quedat allà i que no es mou d'allà i fa que sigui molt complicat com escalar. Perquè ja només amb el preu dels catxers, o sigui, ja ens desbanquen a molta gent. I nosaltres som nou i anem super... O sigui, som molt econòmiques, però no podem lluitar contra aquestes bèsties que les empara tot un circuit darrere que no deixa que entri ningú més. I qui entra, doncs, malauradament, o sigui, no malauradament, però sempre és un sector molt, molt masculí, que doncs, es dedica doncs, a música més electrònica o més moderna i tot això, i llavors tot el que es... Les noves propostes no entren i no... Tampoc es valoren, o sigui, no... Crec que no podem ni posar com la carta de recomanació. I que també és un circuit que està molt centralitzat aquí a Barcelona, no? I que és com que ha donat la casualitat que totes estàvem estudiant aquí a Barcelona o pels voltants i ens hem pogut ajuntar i començar aquest projecte des d'aquí, però és que si no encara hagués sigut molt més impossible com donar-nos veu, que la gent ens conegués, perquè, vull dir, només es té com l'ull aquí, jo crec, no? Sí. I que també estem contentes perquè no ens esperàvem per res aquesta rebuda. Vull dir, no és el que passa normalment. Parlem amb col·legues que són de bandes d'esca i diuen, tia, és que no ens mengem una merda. I estem flipant amb el vostre cartell de dates. O sigui, vull dir, no és el que passa normalment. I estem molt agraïdes per això. Sí, important. Molt bé. Sou nou dones, entenc que això és una declaració de principis. Sí. Totalment. Sí. Bueno, primer, sí, som nou dones, també per una mica... Òbviament, sempre tot el sector de la música sabem que està masculinitzat, sigui el gènere que sigui, però sobretot en el, considerem amb el gènere d'ska, de rocksteady. Realment no hem trobat, mira que vam fer una mica de recerca, no? Però no vam trobar un grup, una formació, no hi ha referències, no?, femenines. I llavors doncs, una cosa que volíem com remarcar doncs, és també la presència de, no?, de totes les dones treballadores que estan dintre del sector de la música i que estan dintre del sector de la música jamaicana. Perquè de nou és que vam fer una mica de recerca també de grups que hi havia i no vam trobar molt més. Ni aquí ni enlloc, eh? A Itàlia hi ha les Birret. Com es diuen? Les Birrete, sembla? Sí. Les Birrete. Bueno, les Birrete, ai, perdoneu. Després a Latinoamèrica hi ha algun grup més i als Estats Units em sembla que també. Però no vam trobar molt més enllà. No? Llavors, doncs,
per marcar aquesta presència i dir, ei, nosaltres també estem aquí, fem ska clàssic i ja està. I res més, ja, jo crec que també ja amb la nostra presència ja estem fent política, estem fent feminisme i al final això és el que importa. No? Ara explicàveu això, no? Que hem quedat aquí perquè això d'alguna manera és el vostre refugi, entenc que és el vostre refugi fundacional. Com va anar això? Expliqueu-ho una mica, va. Cuéntanos. Doncs la primera trobada que vam fer va ser en aquell bar d'allà. Molt bé. Sí. Bàsicament això, diu? Era una reunió... Com es diu? No sé, Pata? No plaça? Bon pla... Bon plaça? Plaça. Plaça. Nou plaça? Nou plaça. No. Oh, no. Uau. I... O sigui, que va ser un lloc absolutament fortuït, no? Sí, que va ser aquell, sí, com podia ser... Allà. Allà. Sí, perquè vam començar a Buenas Migas de Plaça Espanya i vam dir, adiós. Massa gent. I aquell dia ni tan sols hi érem totes encara. No, la Martina tampoc hi era. Faltava l'Èlia, la Martina. La Martina és tot un tema. Sí. I això va ser fa tot just un any. Sí, fa un any. Teniu previst incorporar més integrants, més instruments, més veus? És que sou molta tropa, eh? Ja és difícil. Entenc... Tècnica de llums, no? Ah, home, això estaria molt bé. I entenc que algunes de vosaltres, no? Jo us coneixeu, el sector Sant Boi, sector del sud també, Vallès Oriental... Aquí anava per parelles, això, us va trobar a la universitat, com veu coincidir? Yo me encontré con Judith y con Laura cuando vine aquí a Barcelona hace 6 años. Luego, vosotras dos os conocíais de siempre, en Sant Boi, vosotras dos también, la Julia y la Elia, se conocían del sur. Luego, Jana y Judith también se conocían, y la otra Judith de la zona. Y la Martina fue el descubrimiento del grupo. Sí. Martina. Martina. Que la conocimos después porque antes estaba la Laia, que a la Laia tampoco sé quién la conocía realmente. Creo que va a ser la dentro. También la batería, está complicado encontrar mujeres baterías, ¿eh? Por favor, que ponemos al día a esta gente. Y nada, y la Martina la conocimos en junio, realmente, ¿no? Sí. Mayo, junio, ahí a últimas... No, la clase, abril. ¿Abril? Es verdad, abril. ¿Y todas veníeu del món de l'esca, del rig, del rocksteady? No. ¿Y qué tal? Es que no. Perquè entenc que el sector Sant Boi, aquí hi ha un substrat santboià, estètico-musical, hi ha el sector Baix Camp també, però vosaltres no veniu d'aquest món. Jo el mundo del jazz. Com ho veieu, això? Anem aprenent. Anem aprenent? I us agrada? Tot, no només la música, tot el que rodeja la subcultura d'aquest estil? Sí, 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 i tant. Ha sigut un descobriment. Molt bé. Molt bé, molt bé. I què més? Una cosa important que em sembla que m'heu d'explicar. Què significa la música per vosaltres? Ja sé que és una pregunta molt oberta, però no sé si vol ser la vostra opció de futur, vol ser allò amb el qual us guanyeu les garrofes, és una manera d'expressar-vos. Què és ara mateix? Un divertimento? No ho sabeu? Expliqueu una mica. Per mi... Dos, tres minuts, vale? Per mi sí que és la meva opció de futur i és bastant divertit. També és el meu hobby i a vegades és una mica cansat que el teu hobby s'hagi convertit o s'estigui convertint en la teva professió, perquè doncs, hi ha moments i moments, però sempre és un refugi i un espai i moments molt divertits, sempre. Dieu-me també ara, quan allò, què sou de formació? Què esteu estudiant o què heu estudiat? Jo acabo d'acabar d'estudiar el grau mig o professional a l'aula, al Liceu, al Conservatori. Molt bé. De jazz i música moderna. Molt bé. Jo també vaig estudiar allà, vaig acabar fa 3 anys, crec, no? Sí, sí. I sí, jo sí que estic intentant dedicar-me a la música, això és dur, però amb les estrudades de sorpresa sembla que acabarà passant. Crec que estem totes més o menys una mica a la mateixa onda. Jo vaig estudiar al superior a l'escola, o sigui, a l'ESMUC, de trombó clàssic, i per sort m'estic dedicant a la música plenament, només faig concerts, i està sent una aventura molt xula. O sigui, també és això de com gestiones a nivell emocional que el teu hobby passi el teu dia a dia, no? Has de trobar altres espais per poder evadir-te, però precisament allò és el que més t'agrada, no? Però molt, molt contenta.
Jo també vaig acabar el superior de veu aquí a la Jam Session, és una escola que està just aquí a propet, i també he vist de donar unes classes de música i de veu i també de concerts. I la veritat, jo és que no em veig fent una altra cosa, però perquè crec que no s'ha de molt bé moltes coses, però jo... No, bueno, o sigui, que penso, ostres, és que el meu hobby s'acaba convertint en realitat perquè era com el que veia que m'agradava i que se'm donava bé, i al final em sento tan afortunada, no, de poder viure d'això. Així que jo vaig estudiar amb la Laura i la Maia també al professional a l'aula, i ara actualment estic a l'ESMUC amb la Judit fent sonologia. Llavors està guai perquè puc fer diverses branques dins de la música, diverses professions diferents, i és una sorpresa bastant grata tenir com tanta tirada amb a nivell de guitarra. Molt bé. Les estarudes, però molt contenta. Jo estic fent el superior de saxo jazz al taller de músics i també estic estudiant musicologia a la UAP. I res, m'agradaria molt poder-me dedicar a fer música, la veritat, perquè per mi és la meva manera de poder evadir-me de les coses que em passen pel cap i de ser feliç i de compartir-ho amb gent com elles, que és genial. Llavors, espero poder-ho seguir fent molt, molt, molt temps. Bé, jo vaig estudiar sonologia a l'ESMUC també. De fet, el mateix promoció que la Júlia, tot i que no vam coincidir. No. Però, bueno, coses que passen. I m'agradaria molt també dedicar-me a la música en tots els àmbits, però sí que és una mica difícil i tinc com el meu backup, però bueno, la idea és aquesta. I per mi és que això és superimportant, perquè música és emoció i és felicitat, i pujar dalt d'un escenari és superemocionant i molt divertit. Jo també estic igual, m'agradaria molt dedicar-me professionalment a la música, però és difícil. I no sé. Va, difícil, sembla que ho estem aconseguint, eh? Mm. Dir, per aquí sí, tens exemples sí. que es pot fer. Mm. Molt bé. Sí, sí, és possible, és possible. I estic estudiant sonologia a l'ESMUC també. Molt bé. Bueno, yo en verdad lo de la música vino más poco a poco. O sea, yo vine aquí con el objetivo de estudiar comunicación y hacer guión de cine. Y a la vez estudiaba saxo clásico, allá en Pamplona. Y cuando vine aquí, pues escuché la Big Band y algo pasó aquí. Y dije, guau, yo tengo que hacer esto. No sé qué está pasando dentro de mí, pero vaya que voy. Molt bé. Doncs em sembla que ho heu dit tot, el que es podia dir. I només queda agrair-vos l'entrevista, acomiadar-me i dir-vos que espero que a la propera ens veiem amb un disc a les mans. Buah, ojalá. Un vinilito. Home, i tant. Home, vinilero, un vinil, sisplau. Molt bé, doncs gràcies. Moltes gràcies. Adéu.